El cantautor Pau Riba ha mort d'un càncer de pàncreas que li van diagnosticar al desembre, com ell mateix es va encarregar de fer públic poc després, anunciant-ho a les xarxes que aquest tumor no es podia extirpar. Aquest era, de fet, el segon càncer que patia el músic després d'haver superat anys enrere un càncer de còlon. El cantant ha mort després d'una llarga carrera com a músic i amb incursions en el món literari, sempre com un vers lliure dins l'escena cultural. Hippie confés, Riba va viure uns anys a Formentera abans d'instal·lar-se a Barcelona i fundar als anys 60 el grup de folk. Poc abans, els 16 jutges d'Espinàs, Serrat o Maria del Mar Bonet no l'havien acceptat com a part del grup en considerar que no hi havia prou coincidència estilística. Aleshores ja havia editat una sèrie d'EPs, entre els quals el seu debut Taxista i Noia de Porcellana, aquesta segona una de les cançons més recordades de Riba i que va ser inclosa al seu disc més destacat, Dioptria, publicat als anys 70. Va participar en totes les edicions del Festival Canet Rock i es va consolidar com un referent de l'escena alternativa en català. El mallorquí va seguir creant música i publicant àlbums des d'aleshores. En conjunt, una vintena de discos han conservat sempre l'esperit contracultural i combatiu dels primers anys. Tot i aquest perfil alternatiu, Pau Riba ha estat un nom propi a l'ecosistema cultural català, amb reconeixement popular i presència als mitjans de comunicació. Un dels refugis de Riba era la comarca de l'Anoia. Durant prop més d'un any va viure en una masia del poble d'Orpí, on seguia venint de manera habitual perquè hi ha un estudi de música. De fet, de les últimes vegades que va venir a l'Anoia va ser l'estiu passat, dia en què va ser entrevistat al programa Perfils de Canal Taronja.